Per part de la CUP, senyora Gibert. Té la... Bé, nosaltres doncs, aprofitem perquè tot això doncs, jo crec que és d'interès general del Sant Cugatenc, que és un tema doncs, que s'està discutint a molts nivells, sobretot el mediàtic. Nosaltres també vam tenir l'oportunitat de visitar els treballadors i bueno, moltes gràcies per ser aquí. Vagi per davant doncs, el nostre compromís amb els llocs de feina i les persones doncs, que estan vinculades a l'Hospital General. Tot i això, doncs, sembla que no puguin haver-hi més posicionaments, però efectivament doncs, des de la CUP en portem un de diferent. Primer de tot, una premissa. El capitalisme té una norma molt senzilla, que no s'ha complert en el cas de l'Hospital General. Aquesta norma diu que el capitalista, el que inverteix, el que arrisca, si genera beneficis, doncs se'ls queda. Si genera pèrdues, les assumeix perquè és qui s'arrisca. És una norma que sembla molt senzilla, que és la bàsica, és la que regeix doncs, les normes comercials arreu de la nostra societat i que en el cas de l'Hospital General s'ha incomplert de manera sistemàtica des de fa molts anys. Vol dir que quan hi ha hagut pèrdues hem anat tots i tots els santcugatencs, però no només els santcugatencs, sinó tots i tots els catalans, i hem diguéssim, rescatat perquè s'haguessin haguent beneficis, hem rescatat aquest funcionament d'aquest hospital en diverses ocasions. Per tant, s'han socialitzat les pèrdues i s'han privatitzat els beneficis. És per això que nosaltres considerem necessària una auditoria pública per tal de poder disposar de la quantitat de diners exactes, públics, que s'han destinat a mantenir l'hospital privat, que no hagués pogut subsistir sense aquests avals econòmics i, sobretot, sense la compra d'activitat pública al llarg de pràcticament 20 anys. Des de la CUP es demana que l'empresa, Quirón Salut, cedeixi voluntàriament la propietat i la gestió de l'Hospital General, ja que considera que la societat pública ha pagat i repagat l'hospital. L'empresa, que en cap moment ha assumit cap risc econòmic i al llarg d'aquests anys la crisi gràcies al conveni per l'Hospital General, però també per la Clínica del Vallès, la Clínica Sagrat Cor, ha continuat obtenint beneficis mentre la sanitat pública veia com es retallava, es tancaven plantes i quiròfans i s'engreixaven les llistes d'espera. En l'entrevista del senyor Comín, on es va fer públic l'anunci de la compra, el conseller no va deixar clar com es veurien afectades les mútues, els i les mutualistes que actualment estan sent ateses a l'Hospital General. Si un cop l'hospital fos públic, les mútues continuessin utilitzant el general, seria la manera d'entrar per la porta al darrere l'activitat sanitària privada en els centres públics. Com hem denunciat nosaltres en diverses ocasions, considerem que amb l'activitat privada en els centres sanitaris públics es generen dues velocitats d'atenció en els centres públics i que augmentaran encara més les llistes d'espera per propiciar una derivació a la privada des dels propis centres públics i agreujarà la desigualtat ja existent, cosa que passa a Terrassa, només cal que hi vagin en algun moment. Potser és el moment d'iniciar algun tipus de campanya en el sentit contrari a la que va fer Boi Ruiz, on s'insti la ciutadania a revertir i fer front al negoci de les mútues, és a dir, a començar a promocionar de manera clara i diàfana l'atenció 100% pública. Amb l'anunci de l'aposta per la compra de l'Hospital General de Catalunya, va explicar que l'Hospital General, un cop dins la xarxa pública, faria les funcions d'hospital de segon nivell, de manera que totes aquelles atencions i serveis propis d'un hospital de tercer nivell, proves diagnòstiques i hemodinàmica, com de la Roser, personal i servei especialitzat, tipus UCI, REA, DIVAS, visites i seguiment dels especialistes, no s'atendrien allà. Per tant, es derivarien, altra vegada, als hospitals de Vallès, a part el Consorci de Terrassa i la Mutua Terrassa. De manera que, si realment l'hospital passa a la xarxa pública, malgrat ser 100% públic, molta l'atenció necessària es derivaria als centres de titularitat, gestió i provisió no 100% pública, malgrat estar al Siscat. Tenim un bon embolic. Cal tenir en compte que l'Hospital de la Mutua Terrassa és un centre privat on el 85% del finançament del qual prové el pressupost públic, de manera que, malgrat la compra de l'Hospital General, es seguiria finançant la Mutua Terrassa i derivant-hi activitat. L'Hospital General de Catalunya, construït inicialment a través de les aportacions de milers de persones, mai va arribar a ser utilitzat en la seva totalitat i ha basat la seva activitat sanitària a donar servei a mútues i mutualistes a la zona i més enllà. Al llarg de més de 30 anys de la seva obertura ha patit diverses fallides econòmiques. Anys abans de la compra per part de l'IDC, ara Quirón Salut, actual propietari, recordem que forma part d'un capital risc, va patir una fallida econòmica que es va solucionar amb un important aval per part de la Generalitat de 3.600 milions de pessetes i l'inici del contracte d'activitat pública per valor de 12.000 milions, malgrat no ser un centre concertat. Tot i això, anys més tard, el 99, va fer una fallida voluntària on les pèrdues acumulades s'hi sumaven als avals públics, més de 3.000 milions de pessetes. Bé, nosaltres pensem que és el moment prou de rescatar amb diners públics un servei que ha tingut els seus beneficis i que, per tant, no està complint les lleis mínimes del capitalisme. Això vol dir, volem una sanitat 100% pública, de gestió pública, de previsió pública i, si pot ser, doncs, de proximitat. Esperem que la resolució de la proposta del senyor Comín sigui en ares del diàleg, evidentment protegint els llocs de treball que hi ha a l'Hospital General i pensant en el conjunt de la ciutadania santcugatenca, no només en els que tenen mútua. Moltes gràcies. Gràcies.